Se'n parla molt d'això, és nou. Aquesta va ser la teva primera introducció, diguéssim, en el camp de la literatura, no? Sempre a través d'un viatge i explicant la teva percepció de les coses. Per això del llibre, ja et dic que em va dir el de Tarannà, el Ferran de Tarannà, Fran Martí em va dir, diu, m'agradaria que escrivissis un llibre sobre l'experiència d'intercanvi que vam fer a Costa Rica, que era anar a escoles d'allà, escoles de 5 i 10 alumnes només, que eren unitàries, i em va dir d'anar allà i que escrivís. Jo dic, li vaig dir així ben clar, dic, no tinc ni temps ni diners. I noi, tot va venir. El temps, resulta que després de 2 mesos, clar, no vaig descansar aquell estiu, i llavors vaig començar a tornar a treballar a l'escola. Al cap d'un mes em vaig trobar bastant malament, em van haver d'ingressar, i vaig estar com molt baixa, vaig quedar com molt baixa, vaig estar 3 mesos de baixa. I ell em va dir, que no ho veus, ara pots escriure. Jo dic, vols dir? Saps, primer deia, ai, no tenia humor. Diu, home, has de fer repòs, doncs assegut amb els dits pots anar. I em va com apretar. I el Raimon Sansó, que és el que estava en aquest curs online, jo li vaig dir, no ho deixo estar. Diu, home, però que no ho veus, si estàs a casa ho pots fer. I una mica entre ells dos, de fet, ells dos els estic molt agraïda, tant amb el Raimon Sansó com amb el Ferran Martí, que em van com donar l'empenta. I el Ferran també, a través seu, d'un amic seu, que està amb el tema de turisme responsable, em va publicar aquest primer llibre, veus? Que el van fer en català i llavors el van traduir al castellà, que parla de Perú, Brasil, Equador i Costa Rica. I llavors ell és d'una empresa que es diu Media Responsable, que és el tema de sostenibilitat. I s'ha escampat per molts llocs, sobretot a Madrid, està traduït al castellà, i també a Costa Rica ho han llegit persones. I el 2010 publiques en Pagès Editors una experiència a Etiòpia. Exactament, sí. Arran també d'un viatge que vas fer, no? Què tal Etiòpia? Com és? Em sembla que hi va haver de tot en aquest viatge, no? Sí, ha sigut dels viatges bastant forts, però realment ha valgut molt la pena. Ha sigut un viatge que he après moltíssim. Anava amb una idea de país i he descobert un país nou però fantàstic, que el recomanaria a tothom, de veritat, recomanaria que la gent ho conèixer, perquè és un país que té molta història, és un dels únics països de l'Àfrica que no ha estat colonitzat, per tant s'ha mantingut molt la història. Hi ha tot el tema de l'església ortodoxa, que hi ha monestirs i esglésies excavades a la roca precioses, i a la Libela, que és patrimoni de la humanitat de la UNESCO, i llavors és un país que també hi ha a l'altra banda el contrast de les tribus, que és aquesta foto. Hi ha aquesta foto que se't veu aquí amb aquests nens. Amb els nanos, sí, que realment... Els infants d'aquestes edats, hi ha molta diferència entre els que estem acostumats a tenir casa o a tenir l'escola aquí, amb aquesta canalla? Sí, i tant. Aquests nens, molts nens, la majoria no van mai a escola i s'han de buscar la vida. Però suposo que amb allò que parlaves tu al començament de la innocència deu ser la mateixa, potser. O descobrir el món, potser ho fan més abans, no? Sí, ells mateixos s'han d'espavilar molt ells, no? Per exemple, imagina't tu, nosaltres al cotxe duíem, clar, veus aigua embotellada, no? Doncs els nens, quan anàvem en llocs, camins perduts, en tribus, doncs ens venien allà al costat i ens anaven demanant a veure si els hi podíem donar les ampolles d'aigua buides, que per ells era un regal, i això em va tocar, perquè vaig pensar, una ampolla, que aquí la llancem, i ells era la seva cantimplora, perquè anaven al pou, anaven al riu, on fos, i tenien aigua per ells, era la seva cantimplora. Vull dir, clar, aquests nens els veies allà cuidant els animals, vull dir que nens que han de créixer ràpid, vull dir, potser no tindran de lletres, però el que és d'espavilar-se per la vida, molt més que els nens d'avui dia aquí, que ho tenen tot molt fàcil i molt pastat, no? Vull dir que en aquest aspecte és diferent, no? Vull dir que aquests nens a vegades no poden arribar a ser gaire nens, perquè han d'espavilar-se aviat. De seguida es fan grans. Aquí hi ha fotos, que l'editorial Pagès ha dit molt bé, té aquestes fotografies, veus, de les diferents tribus, i aquí també vaig estar amb una ONG, que de fet són els que em van demanar, el Global, que em van demanar que anés a col·laborar amb un orfenat, i llavors aquí hi ha la roba estesa dels nens, que explicaven que aquesta roba serveix per tots, i dic que, està molt bé, sí. Va ser una experiència molt maca, vaig aprendre molt. Com a tots, perquè tu ets molt esponja, no? Tu quan vas a un puesto, aquí vas amb una llibreteta i vas apuntant, perquè si no tantes dades acabaries... Sí. I aquest any, per no ser menys, doncs ens regales un altre llibre, Paisatges humans de Cuba, Conxita Tarruell, un viatge per redescobrir-se. I ja hi tornem amb això de redescobrir-se, no? Vull dir, cada lloc t'aporta
unes vivències noves que tu, doncs, com hem dit abans, vols compartir. Seria aquest una mica el missatge. Sí, a mi cada viatge realment n'he après tant, per això vaig començar amb que el primer es deia Transformació Personal, aquest es deia Transformació Personal 2, aquí al subtítol, i aquest, per no tornar a posar transformació, però redescobrir-se, perquè realment aquí m'he de redescobert coses també importants, també d'un familiar meu que va anar a Cuba. Sí, això t'anava a parlar, que a sobre, vull dir, aprofites la benentesa que diríem. Quant temps hi vas estar a Cuba? Al meu pare li agrada molt investigar i llavors em va dir, un parent que va anar i pregunta, llavors jo començo a preguntar i vaig estirant fils i vaig descobrint coses. I què et va semblar Cuba? Com la podríem definir així, a petits trets? Per mi és un país molt acollidor, la gent són molt alegres i la vida tampoc és fàcil allà, vull dir que han de viure molt senzillament, però de veritat em vaig sentir com a casa. Va ser un viatge còmodo, així com a Etiòpia em va agradar molt, però va ser més dur. En canvi aquí un viatge molt còmode. A més també això em va agradar perquè vaig anar a l'escola Pia d'allà, també hi ha allà, i hi ha un escolapi que m'apreciava molt, el pare Joan Sanuí, que va anar a Cuba i es va morir allà, i vaig anar a la seva tomba, em va emocionar molt. I vaig estar amb l'Eduard Pini, que és el que ho portava llavors, i em va explicar tot el que estan fent, fan un treball molt maco, no és ben bé escola perquè no els deixen, però estan... L'Eduard Pini és el fill de l'exfutbolista del Sabadell, exactament, sí, ell era company d'aquí a l'escola, i el vaig anar a visitar, aquí surt també, i em va ensenyar tot el treball que estan fent, amb nanos i esplais, vull dir que estan fent coses molt maques, no? Vull dir que... I també va ser bonic retrobar tot això. Dels cubans he llegit que destaques el seu sentit de l'humor. Sí, de tot em fan un acudit i a vegades penso, però si no tenen res, no? Vull dir que amb una mica de coses riuen, sempre estan a punt per ballar i sempre diuen, ara lo resuelvo, és una paraula, mira, aquesta foto és molt característica. Ara lo resuelvo. Sí. Són molt espavilats, també, allò que no entenem per espavilat, no? Tenen la picaresca. Sí, picaresca. Però és aquest mateix, és una botigueta i diu, aquí tot se resuelve, qualsevol cosa que se t'espatlla. Cap problema. Però després s'arreglen les coses. Sí, vull dir, mateix el dia que ens va venir a buscar a l'aeroport vam venir amb un cotxe que jo quan el vaig veure vaig pensar, el va engegar fent el pont. I dic, ai, Déu meu, no ens vam anar. El vidre no tenia maneta, havies d'anar fent com podies, tot però vam arribar, vull dir que... Però és veritat que també tot t'ho has d'agafar bé, com aquell que diu, vull dir, tranquil, que si et diuen 5 minuts... Poden ser 5 hores, perfectament. Sí. És un altre ritme de vida, no? Exactament, sí. Jo que trobo que tenim molt en comú a Cuba, perquè com que hi ha tants catalans, i ho veus, ja està això mateix del meu parent, va fer gràcia perquè, clar, aquest senyor va fundar la Floresta, moltes coses a la Floresta. Tothom em deia, la Floresta i les escales Tarruell, hi ha moltes coses, i ara, clar, és perquè aquest senyor va anar allà, llavors amb el que va portar, els indianos, doncs va anar invertint, no? Hi ha el casino de la Floresta i moltes coses, vull dir que és bonic veure les arrels, no? El Bacardí, vull dir que hi ha moltes coses a les tombes i hi ha molts noms catalans, molts, vull dir que els catalans en fer molt. És deu ser una mica com un viatge en el temps, no, també, hasta de la manera del funcionament de les coses, goita això ho teníem allà, no? És curiós, no, en aquest aspecte. Estàs preparant algun altre viatge? Esclar, això és acabar-ne un i començar-ne un altre, vull dir, perquè jo sé que tens moltes coses. Encara no hi ha res clar, però aquesta vegada m'agradaria anar cap a un altre continent que hi he anat poc, que des de la Índia i Sri Lanka vaig cap a l'Àsia, m'agradaria. Cap a l'Àsia, Déu-n'hi-do, però estic acabant-ho de mirar, no, encara no. I ara per cap d'any vaig estar a Gàmbia, que també va ser una experiència molt guapa també, sí. Al començament hem parlat que descobriríem algunes de les teves aficions, que són moltes, ja n'has explicat algunes, i el gospel. Sí. Fes-me 5 cèntims d'això, que sempre em va cridar l'atenció quan m'ho vas dir, vaig dir, ui, d'aquí també pot néixer... Ara no vaig sortir fa massa en un programa a TV3 pel tema del gospel a la Sonora, perquè he fet un taller de gospel amb un senyor afroamericà que és de Chicago i vam anar 50 persones de diferents corals de Catalunya a cantar allà, que realment ja són valents, perquè catalans anar a cantar, però vam estar superben acollits i també estic escrivint sobre això, a veure què sortirà. Estic recollint testimonis de totes les persones que van venir i com ho van viure, perquè realment va ser molt frapant, tot el que... I continues cantant el gospel. Què més fas? Perquè, esclar, aquí van sortint coses i els tindríem potser que enumerar. Ara sí, per fer-ho saber, de passo, el dia 8 d'abril cantarem aquí als Escolapis amb un grup d'alemanys. Per Setmana Santa vam anar l'any passat a Alemanya i ara ells venen aquí i fem un intercanvi amb la meva coral que es diu Bella Quirzevan.
I que sí, continuo cada dilluns, ens trobem a Sant Quirze. I què més fas, a més? No riguis perquè, escolta, clar que no tens temps, després et queixes perquè no tens temps, com vols tenir... Bueno, però em compensa, perquè el gospel em connecta molt amb el tema també africà, cantar amb esbarjo, i llavors m'agrada molt també anar a caminar. Vaig amb un grup de dones els dimarts a caminar, ens trobem aquí a la plaça Mestre Olivella i anem a caminar. I després vaig també amb la UES, que a partir d'això va lligat, he començat a fer cursets de North Walking, marxa nòrdica, que això és molt pràctic perquè amb els bastons, vas amb els 2 bastons i t'ensenyen a caminar i a respirar i anem al voltant del riu Ripoll, que a mi m'agrada molt aquest recorregut. Ets una persona, ja hem parlat abans que ets perseverant bàsicament, però que també t'agrada, a més d'aventurera, t'agrada descobrir coses, no? I no li dius res que no a ningú ni a cap activitat, no? Per dir-ho així. Bueno, a vegades has de dir que no, el temps. Pel temps, perquè tu deus dormir poc també. Sí, dormo poc, sí, és quan m'inspiro al vespre. Ah, sí, escrius de nit o et venen les idees de nit? Els caps de setmana a vegades me'n vaig a la muntanya o a un lloc que tingui vista i que pugui concentrar-me. I llavors escric, la part principal la faig allà, i si no, quan em dono inspiració a la nit vaig fent... Ets de treballar, quan el temps t'ho permet també, no? Sí, al matí em costa més aixecar, en canvi a la nit és quan m'inspiro, sí. I ara em sembla que aquest llibre el presentaràs aquí a Sabadell, no? Sí, la primera presentació la faré el 19 d'abril a la Biblioteca Vavor Badia, que presentarà el regidor Quim Carner, que és company meu i amic de fa molt temps, que em fa molta il·lusió. Estaré el dia de Sant Jordi signant també. Llavors també ho faré a l'Acadèmia, junt amb Òmnium Cultural, que col·labora, i potser una de mares, el dia 23 de maig. I també el Corte Inglés, el David també, com que cada any he presentat, també ja em va dir, serà també pel 4 de juny. Cada mes una cosa. Ja fet bé el dia de la primera, perquè l'any passat sembla que no sé quantes vas fer, però deus tenir segurament el rècord, t'ho dic de veritat, deus estar a la número 1 del rànquing de presentacions de llibre arreu. És que la presentació no és presentació, és conferència, perquè a veure, tinc una visual, parlo del viatge, vull dir que jo abans d'escriure, s'està acabant, el meu fill és expert, té la carrera d'imatge i so i ho està acabant d'acabar-lo, ho està acabant ja aquests dies. Així es complementes el llibre amb material gràfic, visual. I tinc un amic meu que és cantautor, que 4 cançons cubanes, la trova cubana. Sí, el meu avi va anar a Cuba, l'ha com adaptat en el seu aire, així és més marxosa, i la posarem en el visual. Sí, 4 cançons. El Mon Pep es diu. Tu ets una dona que em sembla que t'agrada la gresca, també, Conxita. Sí, sempre. Bueno, la teva imatge en principi és una mica així seriosa, però a mesura que vas conversant, amb tu, que et va sortir en aquest... Sí, m'agrada molt ballar en plan gresca i tinc una cosa que l'he patentat ja, que es diu la Carmencita, que, bueno, és ballar sevillana, ensenyar classes de sevillanes. I llavors, quan vaig a aquests països, diuen, fem una festa, i clar, doncs va molt bé, no? I ensenyo a ballar sevillanes. També m'agrada fer brindis, també vaig recollint brindis de cada país, i bé. I aquest collaret que portes, que ara m'hi he fixat, això també deu ser cubà? No, aquest és de Gàmbia, és el meu recent. Aquests colors i aquesta... Aquest cap d'any el vaig començar a Gàmbia, allà a la platja, ballant descalça, amb els tambors, que això m'encanta, al costat del foc. I vaig fer amistats molt maques, que una noia, doncs, que li vaig ensenyar a ballar a la Carmencita i li va agradar tant i es va treure el seu collaret i me'l va donar. I llavors jo en duia un que era d'Egipte i li vaig donar el meu d'Egipte. En guardes molts a casa teva? Tens coses? Sí, m'agrada molt. T'agrada... Vens carregada, diguéssim. Sí, però m'agrada molt l'intercanvi a vegades, això, no? Vull dir, això ho vaig trobar molt maco. I llavors una altra noia també que vaig conèixer també, que va fer com de teacher ella, que em va ensenyar a fer unes estovalles. Doncs aquesta noia és la que em va donar el seu collaret, un que feia una olor que no em vaig trobar enlloc més, diu que el fan servir en cerimònies i tal, no? I que, sí. Bueno, doncs no marxarem amb aquesta olor, però sí amb aquest aroma, no?, d'haver compartit aquesta estona, que seguiríem molt més, però bueno, ja saps que el temps, la televisió té això. Moltes gràcies per haver vingut. Vale, gràcies a tu, Josep. I a vostès, doncs, fins la propera setmana, aquí Estrictament Confidencial. Bona nit.